Últim dia de fires, estan tocant Jarabe de Palo i hem marxat sense sentir la flaca. I anem a fer la gilipollada, una de les gilipollades més grans d'aquest any. Sense tenir en compte el simpa, agafar una tassa, saler, voler agafar una bola del billar... Les cerveses grandes, Això, anant a les cerveses del Mastell, els passeig no promuero... Estamos en ello. Si ens deixen... Falta poc. Hauries d'anar reduint una miqueta. Per què? Perquè després agafar velocitat. ¡Más velocidad! Ara és quan... 1, 2, 3... Uuaaaaah! I m'he quedat sola. La capullada, David aquí conduint. Para.